que sale a l'esquena i la cara li brilla. I observem els peixos dins de l'aigua cristal·lina. La pell la té morena i el sol l'il·lumina. Diu que una vida amb mi s'imagina. Què passaria si ho deixéssim tot? Agaféssim un dia i ens pirem pel món. Amb tu ja faria el que fos, només nosaltres dos. Què passaria si ho deixéssim tot? Agaféssim un dia i ens pirem pel món. Amb tu ja faria el que fos, només nosaltres dos. I ara fem com si no es conec, que si m'empano em cau la bava i em quedo amb cara de tontet. I només amb una mirada m'has deixat tot petrificat. I sé que tu estàs de tornada, que no tot era com semblava, que és millor tal com s'ha quedat. Desconnectem, deixa el mòbil, aprofita els moments que aquesta vida et doni. Mira els ulls a un amic, parla amb algú que et moli. Que la vida s'agreix i és que es mori. Que sale a l'esquena i la cara li brilla. I observem els peixos dins de l'aigua cristal·lina. La pell la té morena, però no es diu Marina. Diu que una vida amb mi s'imagina. Què passaria si ho deixéssim tot? Agaféssim un dia i ens pirem pel món. Amb tu ja faria el que fos, només nosaltres dos. Què passaria si ho deixéssim tot? Ah, espera, Joan. Tanto Natalia era necessari una mica de pari per posar-te a ballar. I segur que demà ens farem unes risses, parlarem de la missa que hi veig oficial. No se m'oblidarà, tremenda xapa que ens vam menjar. Un remember al pis de dalt, espectacular. A la una, un petonet. A les dues, calmem la set. A les tres només quedàvem els dos i no ens faltava res més perquè amb tu tenia tot. Tenia 2 i fent 3, no vull que ningú em digui res. Des dels 20 ja comptava milions, no pensava en res més. Em van dir canta en català i els vaig dir digues perquè si el món és gran jo vull quedar-me en tot, però també ho faré. Creo que tengo un don que me dieron pa'l negocio, un cero talento musical 100 para el ocio. Yo corro con mi vida como quiera y con quien quiera, que Dios me dé salud para vivirla a mi manera. En fin. A la una, un petonet. A les dues, calmem la set. A les tres només quedàvem els dos i no ens faltava res més perquè amb tu tenia tot. No se m'oblidarà, tremenda xapa que ens vam menjar. Un remember al pis de dalt, aquell moment que sona la nostra cançó. Tanta gent, només tu i jo. 2 barques i un banyador. I el primer petó que jo no m'esperava, però al final ha passat una casualitat que era predestinada. I ens trobem per racons els dos sols d'amagar. A la una, un petonet. A les dues, calmem la set. A les tres només quedàvem els dos i no ens faltava res més perquè amb tu tenia tot. En fin.
Sílvia, no seus amb els nens, no? No, que avui... Ei, que avui tens el Xavi, a més també. Valentina! Visc. Jo visc a les pedris. Jo visc a les pedrisses. Venga. Hola. Volíem cantar. Visca el Pina Sant Sebastià! ¿Sabes, Silvia? Venga. El meu avi. Vinga. Vinga. Hola. De veritat, moltes gràcies per haver vingut. Això ho dius per mi, oi? Per tu o per Vale, Per tu primer, Xavi. Vale, molt bé. Sé que hi ha hagut gent que ha tingut dificultats per vindre. Agraeixo molt l'esforç que han fet per gaudir d'aquest dinar. Per mi això és fantàstic, perquè fem veïnatge, ens coneixem una miqueta més, ens posem cara, sabem i res, agraïu-vos molt l'esforç que heu fet i espero que l'any que ve puguem tornar a fer, puguem tornar a gaudir d'aquest dinar tan xulo, tan maco. Jo prometo fer. Has tocat el Patxi? Espera. Sílvia, tu has de pujar caminant, Va. vale? I ja està, vinga, moltes gràcies. Perdó, Castor, tenías tu razón.
Un estiu que val per 3. 3CAT. M'agrades tant.